Sabadell! I la Mola, de Sabadell! La Mola, a Sabadell? Però que no és de Terrassa, la Mola? De Terrassa! Però què dius? Us en recordeu que quan érem al Penedès, la Jess va començar a parlar amb paraules típiques de la comarca i no vaig entendre res? Doncs avui em venjaré, perquè avui som a Sabadell. Parlarem sabadellenquismes i no n'entendrà cap. Molt bé. Ai, que bé, què et sembla això de venir aquí al Rodal de Sabadell ple de badabadocs? Sí, això és preciós. Oi que sí? Tot i així m'he trobat algun papasastre, perquè a mi els bitxos no m'agraden. Però bueno, això és la vida del bosc, oi? No passa res. Sí. Jo he portat per menjar uns quants xips, unes Molt bé. xurruques... Perfecte. Jo he portat l'estrep a les postres i, ostres, m'he deixat el petador aquest a l'amanidor de la casa anglesa. No, ja és un moment. Com pot ser que sàpigues totes aquestes paraules que només es diuen a Sabadell? Tot això que has dit? Bueno, perquè jo sóc de Sabadell, d'alguna manera. Tu no ets de Sabadell. Jo he viscut a Sabadell. Ah, és veritat! No m'ho puc creure! És que és una mentida que no te'n recordis. Mira, és igual. Segur que hi ha molta gent que no coneix els sabadellenquismes. Saps què farem? Anirem a veure el màxim expert en les paraules típiques de Sabadell. Que ens les expliqui, que es noti que no és només un parlar tan proper a Barcelona. No, és diferent, és el parlar de Sabadell. Perfecte. Anem-hi? Sí, estic engrescada. Vinga, va, doncs som-hi, vés passant Però ara. després fem el pícnic, no? Sí, vés passant. Jo vinc de seguida, eh? Sí? Ok, som-hi! Sí. I si us agraden els sabadellenquismes, jo tinc un llibre que es diu Ciutat de Paraules, on hi són totes David, aquestes... sisplau, què estàs fent? No. Vols dir que estàs fent propaganda dels teus llibres, com sempre? No, és que mira, tenia una fart de l'ull, però ja està. Vinc, sí. Jo diria que el parlar de Sabadell s'assembla molt al parlar que feia servir Pompeu Fabra a la seva època. És a dir, una llengua, un tipus de llengua del català central, gens afectat, i amb unes neutres que realment són neutres i sonen neutres. Tot i així tenim algunes paraules locals, allò que aquí a Sabadell en diem sabadellenquismes. 4 tenen relació casualment amb el menjar. Una és el petador, que seria en català estàndard el fuet, l'altre són els xips, les patates xips, l'altre és l'estrep, que seria la regalèssia, l'extracte de regalèssia, el que alguns en diuen pega dolça, i l'altre seria les xurruques, que és el blat de moro torrat, que aquí n'hem agafat la marca, com passa moltes vegades. També tenim els belgues, que és un postre típic d'aquí a Sabadell, molt bo, per cert. Després hi ha un parell de paraules molt típiques d'aquí, una és badabadoc, que seria la rosella, aquesta planta vermella que trobem al rodal de totes les poblacions, i l'altre seria xaix, un adjectiu que ve a dir que una persona és bruta, deixada, que apareix a la tirallonga de monosíl·labs de Pere IV, sabadellenc també. També el verb esblanar, s'esblanen les sabates quan prenen la forma del peu, o els cotxes abans quan necessitaven un cert rodatge, i un parell d'expressions locals molt típiques, una seria semblar de cal Turull, que és quan un nano, per exemple, demana coses i més coses, i li diu, sembles de cal Turull, és una expressió que hi és en altres poblacions i sempre agafa el cognom d'una família rica del poble, i l'altre seria se li veu el plegador, que és quan un comença a calvejar i ja es comença a veure la carn, com es veu l'ànima de les peces de teixit quan es va acabant. Molt bé. M'ha encantat. Oi? Ara ja ho veig, i el tema dels sabadellenquismes... Que ja en sabies molts, tu. Uns quants. Però ara ens ha quedat I m'ha agradat clar. molt el Cesc Prat, com sempre. Home, Gent professional. molt M'agrada. professional. I de Sabadell, a més. I escolta, ara ja coneixem el parlar de Sabadell. Sí. Però el que potser tu no saps és que a part de la petjada en la llengua, Sabadell també ha tingut un pes molt important en la literatura catalana. La literatura? Oh, i tant, la literatura. Ah, sí? No em sona pas cap autor de Sabadell. Oh, ja ho veuràs, però això serà després. Però on anem ara? Anem. Som-hi.